Esta vesprada, según molt emocionant, el veure que n'hi ava tantíssima gent. Jo espero que este recolzament siga hasta que per lo menos els responsables assumisquen les responsabilitats i al mateix temps així s'ha xillat molt Cotino dimissió. Jo crec que este senyor no mos pot representar als valencians actuant de la forma que ha actuat. I si el senyor Fabra continua igual, tindria que fer el mateix, perquè jo també vaig estar fa uns quants dies en les Corts, que se tractava el tema del metro, entre altres coses, i quan nosaltres anàrem a accedir a l'hemicicle, ens digueren que l'aforo estava tapat, estava ja cobert, que a soles cabien 50 persones, i no ens deixaven passar. Entonces, si el número d'invitació nostre, els últims, era 22 i 23, com és possible que l'aforo ja estiguera cobert per altra gent i que no ens deixaren passar? I precisament perquè anava a tocar-se, entre altres coses, el tema de l'accident del metro. Me pareix molt indigne. Això no és propi d'un hemicicle que és de tots els valencians, que estiva al servici única i exclusivament del PP. És molt indigne, i més quan són estemes a tractar tan cruels i de tant de sofriment per tanta gent. Realment el que se tindria que fer és obrir la investigació com toca i després que a nivell judicial la Fiscalia i tots els mitjans que n'hi ha de justícia es posen al servici de ciutadans i de les víctimes, no al servici dels verdugos que han tractat de tapar-ho tot i acallar-ho tot i añadir més sofriment a la gent, perquè el dol d'esta gent, mentre no se sàpiga què és el que ha passat, que se reconeixca i que s'assumisquen responsabilitats, no se pot curar mai.